Joves de Navarcles i Sant Fruitós del Bages, de fins a 17 anys, amb idees i autosuficients, s'han creat un musical amb guió original i ara han començat a representar-lo. El meu personatge és un nen d'Anglaterra que té 14 anys i el seu pare el vol començar a fer treballar en una fàbrica. Estàs parlant sobre el llibre, intenta posar-li una miqueta més de suspens. El personatge és una mica esbojarrat, ha de portar els nens cap al país de mai més, és l'encarregada de portar els nens cap a mai més, però més que res ho fa per la finalitat de que per tornar-li a la seva germana una malifeta. Com sempre. Bueno, com heu vist tot això de Nens Perduts? Des del punt de vista de que mai ningú havia fet, o pràcticament ningú havia fet res de teatre, cant, ni res de ball, ni tampoc tenien cap previst ser actors de teatre musical, per dir-ho d'alguna manera, ens ha sortit prou bé perquè tothom s'hi ha implicat molt. Vosaltres com a actors, com ho veieu, fer l'última funció aquí a Navarcles? No la faríem. Jo ja t'ho vaig avisar, però clar, com que ningú fot cas. No, hòstia, no sé, jo em vaig quedar molt bé a Manresa. I jo crec que la resta també. Bueno, deixant davant d'això, jo ja estic escrivint una altra cosa. Ai, no para, que no para. Tinc una idea d'un projecte que podríem fer. És un nou musical també, però vol anar una miqueta més enllà. M'agradaria aquesta vegada que fos ja tot en directe. Ostres, no tenim ni el guió. Bueno, no sé, l'estàs fent, no, dius? Sí. Bueno, això... I de què aniria? Bueno, encara no us puc explicar. Com cada any, jo faig un acte per la Marató de TV3 i aquest any, a la Marató del 2013, doncs, bueno, volia fer un acte. Normalment jo ho feia amb els del Casal Cívic del Xup, però ara vull fer alguna cosa totalment diferent i com que he estat seguint una miqueta la vostra trajectòria amb el de Nens Perduts i tot el rotllo, doncs... Els musicals que ja necessiten drets d'autor i tal, no m'acaben d'agradar. Perquè, no ho sé, prefereixo fer-ne un original. No sé si t'atreviries. I si en comptes d'agafar un que ja està fet, escrivíssim algú i busquéssim algun músic i féssim algú original. Bueno. He trobat una altra peça que podem incloure pel musical. Es diu Gemma Velasco i és de Manresa i li vaig proposar fer un musical original en directe. I en principi s'ho va pensar, no li va acabar de fer gaire bona pinta, però al final sí. Val? Una meva missatge i s'apunta, val? Portarà ella les coreografies. Molt bé? Molt bé, molt bé. És important que primer definim tots els temes que tocarem, tots els temes que hem de fer, totes les campanyes, totes les coses per promocionar el musical que s'haurien de fer. En plan, un personatge que no t'es podia imaginar que és